tot el grup nostre som molt entusiastes amb l'utilització dels factors de creixement perquè veiem que traiem molt bons resultats, podem treure un 70-75% de bons resultats i això doncs, ens fa donar aquest al·licient perquè aquesta retroalimentació que ens dona a nosaltres per continuar, i no solament continuar, sinó incrementar la utilització i la investigació dels factors de creixement. Perquè creiem que en el món del deport, sobretot el deportista d'elit, pues el podem ajudar moltíssim, i no al d'elit, sinó a l'amateur. I no només en, aquests, en el món del deport, sinó perquè els factors de creixement els tenim tothom. I vol dir que a tot el teixit conjuntiu que nosaltres tenim ens pot ajudar, per tant, podem ajudar també a la persona del carrer com nosaltres mateixos.